Doncs, com us havíem avançat abans, tornem a connectar amb Sant Feliu de Codines, tornem al Centre Cívic de la Fonteta. Allà hi tenim, aquí el tenim, el nostre bon amic, el Pau Ibars, organitzador d'aquesta prova. Anava a dir, Pau, ànima mater de la Oncodines Trail, però hi ha tantes ànimes maters en aquest projecte que destacar-ne només un seria injust, no, Pau? Benvingut, què tal, primer de tot? Bona nit, totalment injust. Sense els més de 250 voluntaris i sense tota la gentada de l'staff seria impossible fer aquest gran repte possible i per tant doncs, és feina de tots, no només d'una sola persona, però avui doncs, em toca donar la cara a mi. Avui t'ha tocat a tu, t'ha tocat a tu, Pau. Escolta'm una cosa, vaja, avui tret de sortida, podríem dir oficial, d'aquesta tercera edició. Com pinta la cosa? Perquè ens ha explicat, tenim aquí una infiltrada, la nostra companya, la Gemma Permanyer, que ens ha explicat allò, quatre pinzellades de les novetats. Què ens pots explicar? Doncs sí, us puc explicar que a hores d'ara tenim 63 equips inscrits i més d'allà 300 persones que s'han apuntat a, ja sigui a la modalitat de córrer o a la modalitat de caminar, però que el límit ja està en 150 equips, per tant encara inscripcions obertes per tothom qui vulgui fer un equip, amb els companys de feina, amb els amics del poble, amb qui sigui, amb els del centre excursionista. És totalment assequible perquè es fa per etapes i es fa amb relleus, per tant tothom qui vulgui col·laborar. Hi ha una sorpresa que l'haig de dir fluix perquè no l'han dit encara a dintre, em sembla, però és que les inscripcions aquest any estan subvencionades i tot el cost d'inscripció anirà directe a sumar al donatiu. Per tant, la gent no s'ha de preocupar de pagar inscripció perquè aquests diners que ja hauran pagat els que s'han inscrit o els que s'inscriguin properament, serà per donatiu. Per tant, ja tenen, diguem-ne, 150 o 200 euros menys d'aquests 600 euros que ha de recaptar cada equip per fer donatiu. És una de les novetats que donaran a conèixer en breus minuts. Realment és una de les notícies destacades, no? Aquest pas endavant, és a dir, vosaltres sempre ho heu dit, el que importa és el donatiu, el que importa és que la gent vingui a passar-s'ho bé i contribueixi a la causa, no? Una miqueta. Aquest és el sentit, no?, d'això. Sí, sí, sens dubte. De fet, tots els patrocinis que van a compensar aquesta inscripció i tot el que ha sobrat en cada edició de les gestions i dels avituallaments d'aquestes despeses d'organització de la prova s'han sumat sempre a l'import final de donatiu. Per tant, no sobra res, al revés, falten moltes aportacions i a partir de fet des d'ahir ja estan obertes els donatius en els equips. Per tant, si teniu algun conegut que participa o que corre o que camina a l'Oncodines Trail de l'any que ve, podeu buscar a la web en quin equip participa i fer un donatiu ja pel seu equip. Pau, no et volem robar massa més estona perquè sabem que això de les presentacions i tal, doncs hi ha un cert neguiteig. El que sí que m'agradaria, també canvien el recorregut, sortida des de Sant Quirze Safaja i a mi m'apuntava la Gemma. Se surt des d'aquí perquè hi haurà més tram de bosc, hi haurà més tram de muntanya al principi. Sí, te'l repasso molt breument, sortint des de Sant Quirze perquè volem fer una mica més de muntanya, aprofitar una mica més els cingles de Bertí tan emblemàtics que tenim a la nostra comarca, també per donar més pes al Moianès, que normalment doncs, passàvem pel terme municipal però no acabàvem d'arribar a Sant Quirze, per tant sortim des de Sant Quirze de Safaja, anem cap a Sant Miquel, cap a Puiggraciós, ens arribem al Figaró i després ja sí que fem la banda de Vallès, la Garriga, cap a les Fansqueses, Granollers, Canovella, Santa Eulàlia i pugem per Caldes i Castell de Montbui els que caminen i per Caldes cap al Pic del Vent els que corren. I abans d'acabar també, perquè si no ho dic els companys s'enfadaran amb mi, que és una altra novetat que posem a conèixer avui, és la Petita Oncodines. És un repte per nens petits que es farà en equips de 3 i màxims de 6 persones el dissabte 4 de març i doncs que també al final va perquè hi hagi una petita aportació també i perquè els petits també puguin col·laborar, ja que també tenim la Fundació Enriqueta Villavetxa que es dedica al càncer infantil, doncs per una mica lligar-ho tot i aconseguir també que els nens doncs, gaudeixin, facin esport i a més col·laborin contra el càncer infantil. Pau Ibars, moltíssimes gràcies per haver-nos atès, molta sort i vaja, que tingueu tota la gent del món i tot l'èxit del món amb aquesta prova. Gràcies, Pau. Gràcies també a BOTV per ser-hi. Bona nit. Gràcies.